Despeñaperros no despeñaciclistas. Eso sí que hay que los motos. Que estamos mal, ven. De nosotros. Que no, no vaig bé. Vols que et digui quan va ser la primera vegada que vaig fer l'enrocada, que vaig baixar per aquí? La vaig fer amb en Lluís, de nit. Amb en Lluís? Lluís Ferrer. De nit. Vam baixar per aquí a tota hòstia. Aquí es podia baixar bé. Vam baixar a tota hòstia per aquí. El Lluís Ferrer per aquí. És que és un puto fàcil, tio. I follat, en Lluís, baixava. Aquí va creuar la bici, va pujar cap allà. Mira que bo, bastant. Joder, sí, és bo. Per aquí no l'atrapava, ja. Figúrate con las dos piernas. No puc plantar-lo, Coloma. Si amb aquest tio no hagués llepat i hagués continuat, possiblement. M'he anat a terra, però en càmera lenta. M'he enganxat una liana d'aquesta en la banya i he fet així... O sea que lo de las ramas y los cuernos no es una leyenda urbana. No es una leyenda urbana. Lo de las ramas y los cuernos. No, si ha sigut... Elegant, eh? Sí, molt fin. Està gravant, Manel? No, ara no. Ah, sí, ara sí.